Més d'una trentena de persones van gaudir de la primera de les sessions de Qigong a l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta d'una activitat gratuïta que tindrà lloc tots els dilluns de l'agost a les 8 de la tarda a la plaça Coll de Balaguer. El Qigong és una disciplina tradicional xinesa amb més de 4.000 anys d'antiguitat que consisteix en la coordinació fluida de moviments lents, respiració profunda rítmica i un estat mental meditatiu i calmat. Així, es tracta d'una pràctica que forma part de la medicina tradicional xinesa i que es fa servir per mantenir la salut i també amb objectius terapèutics específics. Aquesta és una de les propostes de la Regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per a realitzar activitats a l'aire lliure durant aquest estiu.